Estic content de ser aquí, gràcies per convidar-me. Parafrasejant Isaiah Berlin, hi ha dos tipus de ponents, uns que expliquen moltes coses i uns altres que n'expliquen una, però de molt important. Jo somiaria ser dels segons, però acabo sent sempre dels primers, ja em perdonareu. Però m'agradaria explicar poques coses importants, però potser de maneres diferents o tenint unes perspectives, mirant-les de perspectives diferents. Com s'ha dit, jo m'encarrego de fer una mica la visió politològica de l'aspecte de la polarització de les classes mitjanes i la primera qüestió important és considerar per què són importants les classes mitjanes a la democràcia, per què en el nostre sistema polític són importants. En primer lloc, les classes mitjanes són el puntal de la democràcia. Per què? O de la nostra democràcia. Per què? Són el puntal de l'estat de benestar, són les classes sobretot que paguen més impostos i sobretot són les classes socials que voten. És a dir, la classe social que de forma més activa participa en el sistema polític, a través de les eleccions, per exemple, són les classes mitjanes. Aquí he posat el 40% de la població catalana, en termes numèrics. En funció de la manera com mesurem la classe mitjana, per exemple, en els resultats de l'enquesta metropolitana de Barcelona es fa una descripció una mica més reduïda de la classe mitjana i parla d'un 40%, però si és el 60% ens serveix igual. Això no significa que el fet que la classe mitjana sigui la que participa activament, que es tracti d'una classe homogènia. Com tots els meus companys han dit, i en Xavier Martínez al principi, es tracta d'un grup humà i socioeconòmic que ha variat molt des de fa molts anys i des dels anys 70. En altres termes dels que s'han comentat aquí, s'ha produït també una creixent salarització que implica unes relacions laborals distintes a les que hi havia. Això ha implicat, per exemple, una reducció del nombre relatiu de treballadors autònoms, que havia estat una de les categories laborals que havia permès un camí de mobilitat social de persones d'origen obrer, i també la creació d'un contingent de persones joves, filles de classe mitjana, que es pregunten si podran mai viure com els seus pares, com s'ha repetit aquí. En quina mesura, des del punt de vista de la ciència política o des del punt de vista politològic, podem parlar de polarització de les classes mitjanes? Per pensar aquesta intervenció, la primera cosa que em vaig preguntar és des de quin punt de vista pots presentar la polarització. Podríem fer-ho des d'un punt de vista intern, és a dir, en quina mesura s'han produït comportaments distints o distingibles dins de les mateixes classes mitjanes en termes de comportament electoral. Però també ho podem fer des d'un punt de vista extern, és a dir, en quina mesura es produeix una separació entre la classe mitjana i la resta de grups socials o socioeconòmics de manera que es transformin les bases del comportament polític. El segon aspecte em sembla més rellevant perquè en aquest país s'han produït sobretot dos fenòmens molt importants en els últims 15 anys sobre els quals que tindran un impacte molt gran i que ja tenen un impacte molt gran però que encara el tindran més sobre les bases sobre les quals es construeix el comportament polític i la relació entre el ciutadà i el sistema polític i m'ha semblat que aquests dos fenòmens eren potser més rellevants que no pas intentar destriar o identificar petits comportaments electorals dins de les mateixes classes. Quins són aquests dos grans fenòmens? Anirem de la part més agregada, més genèrica, a una part més particular. Per tant, de les dades agregades a dades individuals. El primer gran fenomen que s'ha produït en aquest país en els últims 15 anys ha estat l'arribada d'un contingent enorme de persones estrangeres. Per fer-nos-en una idea, aquest país tenia 7 milions d'habitants aproximadament. En un període de 10 anys van arribar més persones estrangeres que a França i Alemanya juntes durant el mateix període. Parlem que entre França i Alemanya es tracta d'un grup de població que s'acosta als 150 milions de persones. En aquest cas, un país de 7 milions d'habitants va absorbir un contingent d'1,5 milions de persones estrangeres. I dins d'aquest 1,5 milions de persones estrangeres, 1 milió van ser o han estat absorbides per només 80 municipis. És a dir, d'aquest milió de persones només s'han distribuït per 80 dels 947 municipis que hi ha al nostre país. Per tant, aquest, que és un fenomen que té milions de branques o de conseqüències de caràcter social, econòmic, etc., em semblaria innocent no pensar que pot arribar a tenir o que té ja efectes polítics.
Quin segon gran fenomen s'ha produït en aquest país? El de l'arribada d'estrangers o el que anomenem immigració, que a més presenta unes característiques econòmiques determinades, és una immigració pobra i és una immigració visible també, és a dir, amb diferències culturals palpables i que pot tenir un efecte. El segon gran fenomen que s'ha produït en aquest país en els últims 15 anys i que ha estat inèdit ha estat un creixement en termes absoluts i relatius, un creixement immens de la mobilitat residencial dins del propi país. Què significa això? Bé, Catalunya havia estat un poble que havia assolit durant un termini de temps considerable una determinada quietud de mobilitat residencial. No som, o generalment no havíem estat un país on la mobilitat fos el pa de cada dia, com pot passar en altres societats, com per exemple els Estats Units. És a dir, algú trobava una feina a Lleida i era una desgràcia haver-se de moure de Barcelona a Lleida com una cosa, com si fos un canvi brutal, en total, una hora i mitja tipantes. Doncs bé, en els últims 10 anys a Catalunya s'ha produït un volum de mobilitat residencial dins de la mateixa Catalunya, en termes de municipis a municipis, que és superior al moviment residencial que van produir els andalusos que van arribar als 50s i 60s. És a dir, només en 10 anys, o en 10-15 anys, hem produït una variació residencial que ha estat inèdita en aquest país. Hi ha relació entre les dues coses? Entre la mobilitat residencial dins del propi país i l'arribada d'estrangers? El que poso en aquest gràfic és la mobilitat, en primer lloc, a la línia discontínua dins del país produïda per persones estrangeres, que és la línia de sota, i la de dalt per persones amb nacionalitat espanyola o ciutadans de nacionalitat. La pregunta és, hi ha relació entre una cosa i l'altra? Doncs bé, veiem que entre el 2001 i el 2006 es produeixen comportaments paral·lels entre les dues coses. Per respondre a aquesta pregunta, però, ens hem de preguntar en primer lloc on va la immigració, a on va venir les persones estrangeres, a on es van instal·lar, per què es van instal·lar només en 80 municipis, o el gran gruix d'aquest volum es va instal·lar. Naturalment, les persones que arriben de fora el que volen és treballar i és habitual en aquest país, que tenim un cert desequilibri territorial en termes de població i territori, la població estrangera es traslladés sobretot als municipis més poblats. Tant en les 4 demarcacions de Catalunya existeix una relació positiva entre el tamany de població del municipi i el percentatge de persones immigrades que hi ha en aquest municipi. També podem visualitzar o podem observar el moviment de població, en aquest cas amb dades de municipi per municipi, és a dir, dels 947 municipis, a través de les altes i baixes dels padrons municipals. És una informació a la qual tenim accés. Totes aquestes dades que estic presentant formen part, faig un parèntesi, de la feina que fem des del grup de recerca d'estudis locals, de la UB, del GREL, i per tant no cal que els vagi citant tota l'estona, però que es tracta d'un treball d'equip. Doncs el que podem veure en aquest primer mapa, en la diferència de padró del 99 al 2007, és que es produeix un increment de població, sobretot concentrat en una àrea del país que se situa, diguéssim, al voltant de la ciutat de Barcelona, no només l'àrea metropolitana, sinó una regió metropolitana entesa en un sentit molt ampli. Però què ens mostra aquesta informació? Aquesta informació dels padrons, els padrons municipals donen d'alta a persones sense preguntar la nacionalitat, diguéssim, donen d'alta a persones estrangeres per poder accedir als serveis sanitaris bàsics, ara que es volia, des del govern espanyol, limitar l'accés a la sanitat universal a les persones estrangeres, es va produir un conflicte sobre la idea del padró municipal. Doncs bé, el padró municipal ens mostra el moviment general de població. Allà on va la població en general o on ha anat la població estrangera, són els mateixos llocs als quals ha anat la població autòctona que s'ha mogut en la mobilitat residencial? Aquí us mostro una altra manera d'observar la mateixa realitat, però que ja no inclou els estrangers. En aquest cas, com ho podem veure? A través del cens electoral. Una mesura molt neta d'observar els moviments de població autòctona és observar les altes i baixes per municipi en el cens electoral. Per què? Home, doncs perquè aquí hem rebut 1,5 milió de persones
estrangeres, però no hem rebut 1,5 milió de ciutadans en aquest país. Per què? Perquè els hem tingut descafeïnats, perquè no tenen drets polítics. És a dir, els que podien prendre les decisions a través o influir en els resultats electorals són sempre els ciutadans autòctons amb dret de vot. Per tant, si observem les diferències de moviment de cens i les contrastem amb les diferències de padró, podem observar que hi ha diferències importants. Com per exemple, que a tota la zona aquesta del Prepirineu o de la província de Lleida, etc., es produeixen augments de població, de padró, però es produeixen uns augments o uns decreixements importants de cens electoral. Com ho podem fer per observar, posar una dada sobre l'altra? Doncs bé, fem la diferència entre aquestes dues realitats i què obtenim? Doncs, home, obtenim que en els últims 10 anys se'ns ha dividit el país en dos. En dues parts. És a dir, ens queda una diagonal que talla, si us hi fixeu, existeix una part central del país que talla en diagonal d'esquerra inferior a dreta superior, que queda en color vermell, que indica municipis on ha marxat la gent autòctona i, a més, el padró també ha decrescut, és a dir, ni tan sols hi han anat persones estrangeres. És una zona de manca d'oportunitats, ja que parlàvem de Catalunya com a terra d'oportunitats, doncs dins del país hem generat també zones de manca d'oportunitats o d'oportunitat negativa, és a dir, que on desapareix la població. En canvi, ha quedat una zona, allò que en dèiem, que s'han unit les àrees metropolitanes de Girona, Tarragona i Barcelona, creant una macrozona metropolitana enorme, en què ha crescut el cens, és a dir, població autòctona s'hi ha anat acumulant encara més, i ha crescut també el nombre de persones estrangeres. D'acord? Significa això, un altre cop, que tothom ha anat al mateix lloc? Bé, primer, abans que res, mirem una petita realitat més petita, un zoom, que és l'àrea metropolitana, la zona metropolitana exclusivament de Barcelona, que ens mostra que no tothom ha anat al mateix lloc dins de la mateixa zona metropolitana. En aquest cas, què ens mostra això? Doncs bé, la ciutat de Barcelona i les ciutats més denses de població que tenia al seu voltant són unitats municipals que s'han buidat de ciutadans autòctons, en general, i s'han anat omplint, és a dir, eren un reclam per ciutadans estrangers per anar-hi a viure com a oportunitat per trobar feina, però han patit un procés de despoblació autòctona progressiu en aquests anys, en aquests últims 10 anys. I, en canvi, tots els municipis, amb alguna excepció, que estaven al voltant d'aquesta zona metropolitana, que incorpora la primera i segona corones metropolitanes, han viscut un augment de la població enorme. Naturalment, tot aquest procés que hem explicat fins ara té com a taló de fons i rerefons una situació de boom econòmic basat en la construcció. És a dir, naturalment, la gent que marxava de Barcelona anaven a viure a llocs millors, es generava el somni que s'havia produït a la postguerra nord-americana de la suburbanització com a gran somni de la classe mitjana, la caseta, amb la gespa, el gos, la piscina, etc., com a gran somni d'aquesta classe mitjana que la va treure a ocupar les zones més perifèriques de la zona metropolitana. Però tornem, això ens indica, en primer lloc, que no tots els grups humans que s'han mogut dins de la mateixa àrea territorial extensa ho han fet en la mateixa direcció. De les dades, per exemple, de l'enquesta metropolitana, podem treure algunes conclusions que mostrarien que s'ha produït a Catalunya no tan sols un procés intern dins de cada classe de polarització o de disgregació o, com en vulguem dir, de separació o de transformació de les fronteres entre les classes, sinó que estem en un procés, hem viscut un procés que no sabem si s'aturarà per la crisi econòmica, pot ser que sí, però és un procés que en qualsevol cas pot tenir conseqüències. Hem viscut un procés d'allunyament entre les classes. És a dir, en aquest procés de mobilitat s'ha produït
tres direccions diferents. En primer lloc, com he apuntat abans, les persones immigrants o les persones estrangeres amb pocs recursos econòmics intentaven o han intentat ocupar sobretot conurbacions, unitats municipals grans que ofereixin a priori més oportunitats. Aquestes unitats grans, com Barcelona, a la seva vegada s'han buidat de persones autòctones, però no en la mateixa direcció. És a dir, a la ciutat de Barcelona, sobretot en els últims, des de l'any 90 al 2006, que són les dades de què disposem ara mateix, el pes relatiu de la classe mitjana ha disminuït i el pes relatiu de la classe treballadora, aquí incloent-hi també persones estrangeres, naturalment, ha augmentat. Però és que en la primera corona i la segona corona metropolitana s'ha produït un efecte similar, un efecte de direccions contràries. En la primera corona la classe mitjana ha augmentat en pes relatiu, però en canvi s'ha buidat de classe treballadora. Això segurament, no ho sé segur, no tinc les dades, però naturalment s'ha de poder explicar a través de l'oferta d'habitatge que es va produir, etc. És a dir, la distribució no era igual, d'acord? I en la segona corona metropolitana s'ha produït exactament el mateix. De manera que en la segona ha augmentat la classe obrera, la presència de classe treballadora, i ha disminuït la classe mitjana. La fotografia que volia dibuixar amb això és una mica de procés de mobilitat, com un joc de les cadires en què es produeix una recol·locació, però una recol·locació desigual, és a dir, en què es perd progressivament la transversalitat que encara existia en diverses zones de la regió metropolitana. Jo soc fill d'un poble de la regió metropolitana del Vallès i a l'escola pública, diguem, hi anàvem rics i pobres i tothom, diguéssim. Però el procés aquest de recol·locació de caràcter municipal i dins de les grans ciutats per barris de classes socials que s'allunyen entre elles, produeix un efecte d'homogenització d'aquestes unitats. És a dir, es produeix una separació entre classes, però les unitats, és a dir, allà on va viure cadascun dels membres de cada classe, tendeix a generar grups una mica més homogenis. D'acord? Què produeix això en termes de bases del comportament? Bé, com a base m'he fixat sobretot en la qüestió de la participació política. És a dir, naturalment, abans de parlar, que no serà el tema, del comportament electoral, ens hem de preguntar si la gent participa o no participa o per què ho fa. Si la classe mitjana és la que tradicionalment ha participat en política i la democràcia funciona a través de la presa de decisions de les preferències, de la distribució de preferències de la classe mitjana, doncs ens hem de preguntar sobre quina base es construeix això. Bé, que hi ha una relació entre el percentatge en aquest cas dic percentatge d'immigració, ja amb això ja acabaré, d'immigració i participació, com en tota la vida hi ha dues línies d'investigació, diguéssim. Hi ha autors que creuen que afavoreix la participació i hi ha autors que creuen que la deprimeix. En el cas català, tot i que controlem per diverses variables, es produeix que en els municipis, en les demarcacions diferents, el percentatge de persones estrangeres en un municipi té un efecte depressor de la participació, cosa que podem explicar a través dels moviments de mobilitat residencial, no directament pels efectes que té la immigració per si sola, que aparentment no els té. Com podem observar els patrons de participació a Catalunya en els últims anys? Bé, si comparem el mapa de l'abstenció municipal del 99 amb el del 2007, podem observar que l'abstenció s'ha mogut. S'ha mogut. Per què s'ha mogut l'abstenció? Doncs s'ha mogut perquè l'han portada aquelles persones autòctones que han canviat de municipi i que, per tant, han variat el seu entorn de vida. Aquest canvi de municipi té efectes profunds sobre l'arrelament, que a la vegada és un factor explicatiu de la participació que pot generar la participació. Només acabo amb tres gràfics que mostren tres aspectes diferents sobre l'impacte possible que té la mobilitat o que ha tingut la mobilitat i que pot tenir conseqüències. Primer, la mobilitat té un efecte sobre el capital social. L'enorme metropolinització que ha patit o que ha experimentat Catalunya en els últims anys ha portat una depressió del capital social en la zona metropolitana.
Bé, el que mostro aquí és simplement, per exemple, l'impacte dels anys de residència en un municipi sobre l'activitat cultural dels individus. Com veiem, els individus que acaben d'arribar, és a dir, com més poc fa que un viu en un municipi, òbviament, més li costa relacionar-se amb altra gent, crear associacions, participar. El segon aspecte és l'aspecte de coneixement de la política, que és un predictor perfecte, el coneixement del nom de l'alcalde és un predictor perfecte de la participació en les eleccions municipals. Observem que aquest coneixement depèn dels anys de residència que un passi en un municipi i finalment en la relació directa amb la participació es produeix exactament la mateixa relació. Aquesta és l'última gràfica. El que mostra aquesta gràfica és que existeix una diferència important de l'ordre del 6 o 7% de mitjana de baixada de la participació entre aquells municipis que han baixat en població autòctona i que s'han quedat una mica sols i els municipis que han augmentat la seva població autòctona en més del 30%. Els municipis que han augmentat molt la seva població tendeixen a tenir uns nivells de participació molt més baixes, cosa que sentaria una mica les bases de la tercera pregunta que comentava en Xavier Martínez sobre quines són les possibilitats d'aquesta radicalitat civil. Home, ara mateix potser és un moment de recol·locació general, però el que no sabem és quin impacte tindrà, per exemple, la crisi econòmica en aquests aspectes. Amb això acabo. Ja està. Moltes gràcies.